Has perdut contra l'Aoi. Ho dius 1.000.000 de vegades i encara perds. Què? De debò? Aoi, això vol dir que m'admires o alguna cosa així, potser? Akane? Parla de sempre? Va, som-hi! Un altre cop? Vinga, va, Michinko. Sí, som-hi. Porta't bé i fes cas a la teva germana. D'ara endavant, totes dues haureu de donar el millor de vosaltres. Mico, goril·la! No t'emportis la Kane! La Kane i jo estarem sempre juntes! M'has sentit, Shino? Afanya't, va, Otaki. Doncs bé, jo tinc pensat casar-me. Encara no sé amb qui, esclar, però ja veurem. Marcaré feina. Molt bé, el següent. Escolti! Veuràs fulles de tardor passejant per la muntanya. Sigui com sigui, me'n vull anar d'aquest lloc ben aviat. Ah, quant de temps. Benvingudes a Kane i Aoi. Què hi feu aquí? Au, va, per què ets tan pessimista, home? Tot i els fantàstics paisatges que tenim, la ciutat està acaparant tot el turisme. Potser penses que acabes de dir una cosa intel·ligent, però sàpigues que és una bajanada, això. No deixo de perdre punts de vida. Segurament és culpa meva. Això indica que ens convertirem en pesos pesants. Som unes estrelles oculars. Estrelles oculars! Bé, de fet, ara no tenim gaire feina, o sigui que ànim. Pots estudiar i tocar en un grup alhora, si t'organitzes. Aquesta conversa ja la vam tenir. Doncs esclar que ho soc. Noia, i tu qui ets? Ei! Escolta! Espera un moment, et dic! Ja has acabat d'assajar? Estic preparant el teu plat preferit, carn picada. Shino, és... Michinko? Però es pot saber què esteu fent aquí? Senyores i senyors, disculpin l'espera. Un home ben solitari, en Dankichi Nitobe. Ao, toquem el dos d'aquí. No tenia ganes de tornar a casa. De manera que em vaig quedar aquí i vaig estar donant voltes. Torno de seguida! Fins ara! M'has fet mal. Per en Shinosuke serà una tornada triomfal a la seva terra natal. Jo tampoc. Volia tornar pas aquí. El meu estómac i el meu fetge tenen un límit, saps? Em penso que me n'aniré directe al llit sense banyar-me. Aioi! Escolta, tu has pensat bé allò que et vam dir? Però suposo que et pots permetre desaprofitar aquesta oportunitat. Al cap i a la fi, te'n vas a Tòquio. Els substituts són un estudiant i un funcionari? Sona divertit. No funcionarà. Tenia la sensació que quan me n'anés a Tòquio, tots els meus somnis es farien realitat. Jo volia que cantessis normal. Saps què? M'agrada molt passar l'estona amb tu. Tens una veu bonica i molt dolça. Vull que et quedis aquí en comptes de tornar amb en Shinosuke. Digue'm què hauria de fer. Tampoc tinc ni idea de què em passarà si torno al meu jo original. No ho sap ningú, això. El que va escriure ho podria haver escrit jo. Una granota al fons d'un pou no coneix la immensitat del mar, però sí que coneix el blau del cel. Akane Aoi. Però sí que coneix el blau del cel.